Benvinguts al nou programa de Picó TV. Avui anem de cacera d'un sistema frontal força actiu. Vents del sud-oest endavant forts, vents del nord-oest darrere. Avui és dissabte, dia 4 de gener de 2014. Al matí han caigut ja unes petites precipitacions, s'ha aclarit el cel, però ja ve la massa de núvols que pot donar alguns ruixats una miqueta macos. Anem a veure l'aspecte del cel. Aquí tenim la capa del cel clar, que ens hem tingut fa una estoneta, i els núvols alts, que van progressant, venen del sud-est ponent, i vegin com els cirrus il·lustrats es converteixen ja en autostrats. Una capa més o menys densa de núvols mitjans, preludi del sistema frontal. Unes hores més tard, cap a migdia, una capa densa d'altocúmuls provoca unes formes curioses que fins i tot recorden mamatocúmuls. Vegin també algunes capes de núvols baixos, va carregant-se la humitat, va augmentant, i per tant al sistema frontal ja li falta poquet per arribar. I arriba el sistema frontal, puntual a la seva cita. La pluja cau amb una certa alegria, la temperatura cau en picat, però falta el principal protagonista de la jornada. D'aquí uns moments ho podrem comprovar. Ja el tenim aquí, no podia faltar, el vent del nord-oest, que en aquests moments de la gravació estava arribant ja a cops de 70 km per hora. Durant la nit va arribar a cops de 80-85 km per hora. Ja ha passat el front. Doncs bé, comencem amb la previsió. Primer, però, hem posat aquesta imatge d'aquestes zones gegantines que han estat la notícia d'aquests últims dies al continent europeu, al continent americà, al Nord-Amèrica, les fredorades molt intenses, realment espectaculars, amb ones que fins i tot han batut rècords dels últims 15 anys, almenys a Galícia, ja que una boia va enregistrar una ona d'una mica més d'11 metres i mig. Però bé, això ja és història, estan perdent força les grans pertorbacions atlàntiques, i hi ha un canvi de moviment dels centres d'acció que això permet garantir canvis de situació meteorològica a Catalunya, fins i tot destacables, per la setmana vinent. Anem a explicar-ho. Primer de tot, aquest és el mapa previst per demà divendres, en el que podem veure com ja no figuren aquestes enormes pertorbacions atlàntiques. Està canviant tot una mica. El més important d'aquest mapa, aquí tenim la península Ibèrica, aquí estarien les illes britàniques, és la formació d'aquest anticicló que emergeix de latituds gairebé polars cap a la zona d'Islàndia, entre Islàndia i Escandinàvia. Això variarà el curs de les pertorbacions, que darrerament sempre anaven de Canadà a Estats Units cap al continent europeu, cap al nord i centre. Això obligarà les pertorbacions que viatgin cap a latituds molt més baixes, i això implicarà, per tant, situacions força interessants, encara sense poder definir amb detalls ni molt menys. De moment, la situació per demà, vents encara molt febles, situació molt tranquil·la, moltes boires a la costa, també algunes a l'interior, inversions tèrmiques molt acusades, i poca cosa més a dir entre les tempestes que continuaran a les Illes Canàries. Anem a veure les temperatures precisament previstes per demà a 1.500 metres, encara notablement altes, amb temperatures de 6, 8, 10, fins i tot 11 o 12 graus cap al sud, a 1.500 metres d'alçada. De tota manera, ja veiem que s'està desconfigurant la situació dels últims dies, d'aquelles enormes entrades d'aire fred amb pertorbacions que es formaven en aquesta zona. Anem a veure el mapa següent, que és el mapa previst per dissabte, en el que apareix ja aquesta pertorbació a latituds més baixes i atenció amb l'anticicló, a la zona anticiclònica que es forma en aquesta zona. Creació, per fi, d'una pertorbació cap a l'est de Finlàndia, que començarà a provocar aire molt fred. De fet, ja l'està provocant ara. Ara a Tromsø tenen uns 6 graus sota zero, quan fa unes 12 hores tenien 1 grau sota zero, i comença, per tant, a penetrar aire fred en aquestes zones. De moment aquí ens trobem en terra de ningú, amb restes de la pertorbació de Canàries, que viatjarà cap a nosaltres, però molt desfeta, i provocarà núvols, potser alguna goteta, poca cosa més. Diumenge, aquí tenim aquesta pertorbació, que recorda a les anteriors, no és tan profunda ni molt menys, però la configuració ja serà molt diferent amb la formació d'aquest anticicló, que té tendència a reforçar-se en aquesta zona, entre Escandinàvia i Islàndia. Nosaltres, de moment, en terra de ningú. I els canvis s'iniciaran ja a partir de dilluns. Vegin com de cara a dilluns la pertorbació queda en aquesta zona estancada. Per què? Perquè no pot progressar a conseqüència de la formació d'aquest anticicló, que per altra banda provocarà també la formació d'aquesta baixa amb aire molt fred que baixarà cap a latituds inferiors.
Per tant, les perturbacions es veuran obligades a seguir aquest camí, cap a nosaltres. El temps s'inestabilitza, vegin el mapa previst per dimarts, a partir d'aquí ja pot haver diferències, formació ja d'una baixa secundària i, posteriorment, haurem d'esperar, lògicament, aquesta perturbació haurà de baixar força de latitud. Vegin, l'anticicló. És important tenir en compte la formació d'aquesta zona d'altes pressions. Així doncs, situació que canvia radicalment la setmana vinent. No podem entrar en detalls, no sabem si vindran grans fredorades o pluges generals, precipitacions generals. D'entrada sembla que de moment les precipitacions guanyarien el fred i posteriorment seria el fred el que guanyaria les precipitacions. Però això és molt lluny, és especular i no hi ha res segur. Acabem amb les temperatures previstes. Vegin quina diferència de les de demà amb les de dimarts de la setmana vinent. Demà veiem zones ataronjades. Ja dimarts la situació estarà normalitzada de moment i les invasions d'aire fred afectant ja el nord d'Europa. Acabem, doncs, amb aquesta imatge de fred, molt fred que hem patit a Chicago, a moltes zones dels Estats Units, del Canadà. Aquesta imatge la veurem aquí. A curt termini no, a mig termini sembla que tampoc, a llarg termini ja en parlarem. Adéu-siau. I ara sí, acabem amb les vostres imatges, com sempre. Carai, aquesta setmana, cada setmana diem el mateix, però és que són precioses, ho podreu comprovar tot seguit. I ens acompanyaran, les fotografies les acompanyarà la música d'Edvard Grieg, compositor noruec de finals del segle XIX, que va néixer a Bergen, una de les ciutats més plujoses d'Europa. Escoltarem una de les peces líriques per piano, que es diu Puck. Ja veureu que és simpàtica. Doncs res més, ja ho sabeu, tot a la meteo.pico.cat i compte que la setmana vinent tindrem feina. Adéu-siau.